Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Comença la 10a edició de la Fira del Motor de Gandia. La mobilitat sostenible en la Fira del Motor de Gandia. Baixa l'atur a la Safor en 200 persones. Amb unes previsions molt optimistes i amb els automòbils elèctrics i híbrids cada vegada en un lloc més important, ha començat este mateix matí la gran cita dels concessionaris de la zona, la Fira del Motor de Gandia, que disposarà fins al diumenge de fins a 20.000 metres quadrats en els principals carrers del centre de la ciutat. Unes xifres de vertigen per a esta 10a edició, en la que 54 marques aposten per estar presents en l'event, amb més de 30 expositors i al voltant de 600 vehicles per atendre qualsevol tipus de demanda. El alcalde, José Manuel Prieto, convidava a acudir a l'event a tota la ciutadania. Convidar a tots els ciutadans i ciutadanes i aquells que ens visiten a que vinguin a la Fira del Motor. Crec que és una cita de referència que ja transcendeix les nostres fronteres, no solament per el volum de transaccions, també per l'oportunitat que suposa de poder informar-se sobre vehicles vehicles elèctrics, tota la mobilitat sostenible, que és un vector que s'ha introduït en els últims anys, i també l'aspecte central cap al que camina la mobilitat en les ciutats, però alhora per el volum econòmic, que també suposa per el dinamisme econòmic i comercial de Gandia, la injecció d'estos dies de Fira del Motor. La regidora de Promoció Econòmica i Comerç de Gandia, Vicenta Ferrer, ha assenyalat que esta cita amb el motor no sols dinamitza este sector amb una forta implantació en la ciutat, sinó que al mateix temps suposa durant tot el cap de setmana un revulsiu per a l'hostaleria i comerços de la ciutat, que es veuen afavorits per major flux de visitants. És una cita comercial molt important, no sols per la fira, sinó per també pues això, per l'hostaleria, per el comerç, per tot el que suposa, no? I bueno, jo també pues, vull destacar, no, que en esta fira, no, mantenim la sostenibilitat com a eix conductor, una sostenibilitat que van començar l'any passat, no? I l'any passat, o sea, n'hi havia un 10, un 20%, no, de vehicles, no, dins d'aquests paràmetres actuals de sostenibilitat, i aquest any n'hi ha marques que arriben a tenir fins a un 50% d'aquest tipus de vehicles eco i zero. La directora general de Comerç, Rosana Seguí, ha destacat el suport de la Generalitat a aquest tipus de béns. Una fira és un lloc on en un mateix espai pots trobar tota la varietat de cotxes en totes les games i totes les marques, i per tant és un espai que el client pot vindre ací i triar allò que realment necessita. A més, dinamitza, com molt bé ha dit l'alcalde i la regidora, l'economia local del poble, no? De la ciutat, de l'hostaleria, el comerç, tot ho tenim al mateix espai. Per tant, recolzament absolut per part de la Generalitat Valenciana. Esta fira es celebra en horari ininterrompit, demà dissabte de 10 a 20 hores, i ja el diumenge 7 de maig de 10 a 19 hores. I en esta Fira del Motor de Gandia hi ha un espai dedicat exclusivament a la mobilitat sostenible. Podem trobar grans ofertes, per exemple, en bicicletes i patinets elèctrics. Tot això en la zona de Fira Mercat Gandia, en la plaça Prado, reservada per a les opcions més sostenibles per a desplaçar-nos. Este punt de mobilitat sostenible ha obert les seues portes este matí i hem estat allí parlant amb alguns dels participants, expositors. Bicicletes i patinets elèctrics ocupen bona part d'aquests expositors, amb descomptes de fins a un 20%, una opció que cada vegada està més present per la comoditat i per la rapidesa per a realitzar trajectes curts. Los entendimos desde desplegables que se pueden, me vaig a la playa, me vaig a Javia, me la plegue en el coche, arriba allí, allí me pega el passeig de la bicicleta, que això pues, es la plegat i són molt còmodes i també pues, tenen una autonomia un poc més reduïda que les grans, però també tenen la seva funció, i després ja també tenim les més grans, que quan més grans pues, tenen més bateria, més autonomia i més capacitat. Pues tenim la gama mitja de patinets. Aquesta és la gama mitja. La gama mitja, i després tenim la gama alta, pels més... Ja és més professionals, no? Tot està homologat, en fitxa tècnica i tot. Tot no passa res de 25, com diu la llei,
i res. Cada vegada hi ha més interès, no?, per el patinet elèctric. Tu ho notes en el teu negoci, saps bé. Sí, a cada vegada més, i reparacions a tope. A cada vegada més. Cada vegada els models estan més equipats, no?, i sí, més potents. Sí, ja tenen intermitents, reflectors, per la normativa ja ho exigeix. Segons les xifres publicades pel Servef, l'atur registrat en el mes d'abril de 2023 en la Safor s'ha situat en 11.234 persones, és a dir, 200 menys que en el mes de març, amb una baixada mensual de l'1,75%. Pel que fa a les dades anuals, indiquen que en este mes hi ha 1.265 aturats menys que en el mateix mes del 2022, el que suposa una disminució de l'atur anual que supera la barrera del 10%. Pel que fa a la contractació, s'han enregistrat 3.814 contractes en abril de 2023, el que ha suposat més de 2.100 contractes menys que l'any anterior. Per a Raúl Rosselló, secretari general comarcal de UGT, un mes més hi ha que destacar la positiva influència de la reforma laboral en el mercat del treball, amb un dinamisme de l'ocupació gràcies a la contractació indefinida, de forma que el 46% del total de contractes firmats en abril foren indefinits. La Col·legiata de Gandia s'obri a les visites culturals i turístiques. Gràcies a un conveni de col·laboració amb l'Ajuntament de la localitat, la Col·legiata de Gandia es convertirà en un atractiu turístic més de la ciutat. I és que encara queden molts turistes que la visitaven diàriament, ara el temple s'ha habilitat com cal per acollir aquest tipus de visites. A partir d'ara, els turistes que visiten la Col·legiata de Gandia es trobaran amb una visita cultural guiada a través d'un audioguia i diferents panells informatius a l'interior del temple. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, assenyalava que d'aquesta manera es posa la Col·legiata de Gandia en el nivell que mereix. Quiero agradecérselo también al señor Abad, a la Fundación de la Seu, al Ayuntamiento, porque ha sido la unión de ambas instituciones la que ha permitido que, como se ha dicho, se ponga a la Colegiata al nivel que le toca y que le corresponde. Creo que hemos hecho un esfuerzo inversor importante que tiene resultados. L'abat de la Col·legiata de Gandia, Àngel Sant Eugenio, ha destacat que aquest projecte sorgeix de la iniciativa del sacerdot Paco Llorenç i agraïa també la implicació de l'Ajuntament, amb el qual assegura mantenen una relació lleial i sana. Pues quiero agradecer la buena sintonía que hay en lo que dice la Constitución entre la religión y la Iglesia Católica y las autoridades públicas. Debe haber una leal y sana colaboración. Puedo decir hoy que hay una leal y sana colaboración. Y vos lo agraís a todos los políticos, a toda la ciudad y a todos los ciudadanos. L'audioguia i adequació del temple a les visites ha sigut desenvolupada per l'empresa de Granada Artisplendore, que compta amb molta experiència en la gestió de monuments. Per a Gandia han dissenyat una audioguia teatralitzada protagonitzada per una de les figures clau en la construcció de l'edifici, Maria Enríquez de Lluna. Es una audioguía muy especial porque es teatralizada. Como habéis podido escuchar, es la voz de doña María Enríquez de Luna, que habla en primera persona, con lo cual la verdad es que es una audioguía diferente, no es la típica audioguía a lo mejor que se haga pesada y tal, porque cuando alguien te cuenta algo y encima alguien tan importante como doña María Enríquez de Luna, pues siempre es mucho más bonito y más enriquecedora. Estes millores per a donar rellevància a la Col·legiata de Gandia han inclòs també la renovació de la pàgina web del temple. En la direcció col·legiatagandia.com trobaran tota l'actualitat de la Fundació i la informació i horaris d'aquestes noves visites. Un nou sistema que va suposar un canvi radical en la manera d'abonar la terra, que per un costat serà un estalvi de despeses per al llaurador i per l'altre, eixe abono és compatible amb l'agricultura ecològica. La comunitat de regants del riu d'Alcoi està informant als seus comuneros sobre el nou pla d'abonat que passa per incorporar amb l'aigua de reg els minerals clàssics per a afemar la terra amb bactèries. Estes treballaran per a desbloquejar els minerals que té actualment la terra i els arrels podran alimentar-se d'ells. D'altra banda, des de la mateixa comunitat de regants del riu d'Alcoi, es vol fer una crida davant del creixent problema que suposa la plaga de porcs senglars amb les destrosses en conduccions de reg, tanques protectores i dels propis conreus.
Des de l'entitat es troba a faltar una preocupació real per part de les administracions superiors. Reconeixen els intents ben intencionats d'alguns ajuntaments, com pugui ser la instal·lació de gàbies trampa, però cal una solució definitiva. El PSPB de Gandia ha presentat tres propostes electorals en matèria de joventut. La primera d'elles és la creació del primer alberg juvenil amb el qual comptarà la ciutat i que estarà situat en l'Alqueria del Gall, en el sector de les Folles. El candidat socialista a l'alcaldia, José Manuel Prieto, ha explicat que es tracta d'un equipament que actualment li falta a la ciutat i considera necessari que els joves gandians tinguin un espai públic per a conviure. Pensem en l'Alqueria del Gall i proposem que l'Alqueria del Gall, així en el Grau, es convertisca en el primer alberg per a joves de la ciutat de Gandia. Gandia no té un alberg i pensem que és una bona oferta complementària als molts esdeveniments d'oci i d'esport que els joves fan a la nostra ciutat de Gandia. Per no parlar de totes les millores que hem fet i que continuarem fent a les pistes poliesportives dels barris per a que els joves les puguen aprofitar. A esta proposta s'afigen altres dues, com és el projecte Parlem, que aposta per l'atenció psicològica gratuïta per als joves en els centres socials, a més d'un espai multifuncional en l'edifici de peons caminers, situat en l'Avinguda del Grau, en el barri de Corea. Crec que ha sigut una aposta molt important la que hem fet, però la que anem a continuar fent és encara major, perquè anem a parlar de salut mental. Amb aquest programa Parlem, que suposa un conveni d'atenció psicològica gratuïta amb el Col·legi de Psicòlegs i d'aquesta manera atendrem els problemes de salut mental dels joves en cada centre social de cada districte, amb l'edifici de peones camineros on tindrem també instal·lacions pensades per a les persones joves. El Partit Popular de Gandia proposa millorar totes les instal·lacions esportives de la ciutat. És una de les mesures en matèria esportiva que recull el programa electoral del PP de Gandia. En aquest sentit, Ximo Mas, número 3 de la candidatura popular, denunciava la precària situació de les instal·lacions esportives en tots els barris i posava com a exemple la Unió Esportiva de Beniopa, que no disposa d'un camp de futbol, o la mala gestió i condicions del Centre Social de Roig de Corella. Una altra de les mesures que proposen els populars és potenciar l'ús de la platja amb esdeveniments durant tot l'any. Creo que tenemos el mejor polideportivo aquí en Gandia, que es nuestra playa. Considero que la playa está total y absolutamente desaprovechada. Tenemos ahí metros cúbicos de arena donde durante gran parte del año no se utilizan. Y ahí vamos a tener una actitud muy reivindicativa y también lo ha dicho el próximo presidente de Generalitat, el presidente autonómico Carlos Mazón, en el sentido de esas relaciones con costas para que nos permitan albergar eventos y competiciones deportivas en nuestra arena. El centro de Roig de Corella, ese es un centro que queremos que sea para personas mayores, para dar una solución a esas personas mayores. Esa prescripción médico-deportiva de la que hablábamos se puede hacer en esa zona porque hay salas de sobra funcionales para trabajar con este colectivo y con otros muchos colectivos. La piscina del Roig de Corella también hay que darle una salida. La lluna se amaga y el sol comienza a ixir. Bon dia. Pero tú no trabajas en las noches. Pot parecer poca cosa, pero los nuestros 67.000 clientes invertissen cada año en obra social porque dones como Ana puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.